scadenze della nostra città. Non ci chiedono di dirci, accompagnati da suoi padri e dai suoi mari, che anche da rere le anime, plene, le scarrez del centro storico della nostra città, a 740, alla comunità infantile di Santa Creu de Tenerife, Ángel de Alcázar. De chiqueta, porten como fallera mayor infantil la falla Santa Creu de Tenerife. Así la tenes, plena de vergüenza y de emoción, mirant la tegua careta, demostrant que el futur de la nostra festa està assegurada. Així tens, mare de Déu de Camparàs, a Maria del Mar García Verga, fallera mayor infantil de Santa Creu de Tenerife, Ángel de Alcázar. L'estandard de la Comissió Infantil dona pas a la falla Ingeniero Manuel Maese Cristóbal Llorens. I per davant, les xiquetes més menudetes, angelets que arriben des de la seva comissió a caminar poquet a poquet davant de la nostra mareta, contentes i il·lusionades d'arribar per fi a deixar les seues flors, la seua estima i el seu voler a la nostra Mare de Déu dels Desemparats i acompanyar a la seua fallereta major infantil, a la xiqueta Elsa Hernández Román, que dins un momentet estarà davant de la mareta. Com davant de la nostra mareta estarà en un moment la fallera major de Santa Creu de Tenerife, Àngel de l'Alcázar, que poquet a poquet aplega sus peus.